Èxit rotund de la xerrada franquisme i repressió, el silenci com a objectiu, a càrrec del doctor en història contemporània Carles Santacana. Una conferència que ha remarcat les diferents formes de càstig que va exercir la dictadura contra els vençuts de la Guerra Civil, la dissidència política i les famílies de qui era considerat contrari al règim. Més enllà dels afusellaments i la presó, Santacana ha assegurat que els mecanismes exercits per l'Estat contra la ciutadania van prendre moltes formes, algunes de subtils i altres d'evidents, però que tot plegat tenia un objectiu molt clar, que la por fos el millor dels controls socials. Gent desterrada, hi havia gent depurada de la seva feina, hi havia gent que li confiscaven propietats, és a dir, que hi havia moltíssimes altres formes, diguem, d'aquesta repressió, i que va tenir un impacte tan fort que, evidentment, diguem, la memòria, encara que fos oculta, que la gent no ho digués, però que ho tenia al cap, s'ha allargat durant molt temps, i molta gent ha tingut por a parlar d'aquell moment, no? Perquè era un moment en què aquesta repressió, a més, era molt arbitrària. És a dir, ningú podia estar del tot segur que no li toqués. Una repressió que no es va limitar només a aquells qui s'oposaven al règim després de la guerra, sinó que va canviar la legalitat i va oprimir ciutadans pels seus actes previs al cop d'estat franquista. Tot plegat mecanismes que van implantar la por i amb ella el silenci. Aquest ha estat el principal escull amb què s'ha trobat la historiografia, ja que les fonts que es poden consultar sovint donen només una visió dels fets, la dels propis repressors. Aquesta por i aquest silenci que ha fet que moltes famílies descobrissin, el millor molts anys després, que aquell avi que havia estat molt involucrat políticament i mai més els havia dit res, doncs dificulta molt la nostra feina, perquè de fet, en definitiva, quan tenim fonts, que no en tenim sempre, en definitiva, aquestes fonts de la repressió són totes vistes des del repressor, és a dir, són els judicis, les declaracions que fa un testimoni, però que ho fa davant d'aquell tribunal. Per tant, és tot una informació oficial. Potser aquella persona hagués hagut de dir altres coses que no li interessava dir o que no podia dir o el que fos, no? I, en canvi, aquesta percepció des dels que van ser represaliats en tenim molt poca. Actualment s'està recuperant bona part de la història dels anys del franquisme i comença a trencar-se un silenci que ha planat sobre moltes famílies represaliades. La feina que es fa respecte a aquests temes ara té una repercussió pública que fa uns anys no tenia, es considerava que no eren temes de gaire interès. És a dir, la sensibilitat de la població i el ressò en els mitjans ha anat, jo crec, bastant junt, i bueno, això és interessant perquè vol dir la nostra feina no té sentit només perquè ens passem unes hores tancats en un arxiu, sinó perquè puguem explicar-ho i que el màxim de gent en pugui saber, no? La xerrada amb el doctor Santacana s'emmarca en les activitats organitzades al voltant de l'exposició al Prat 1939, la repressió franquista, a càrrec de l'historiador pretenc Joan Montblanc, de la qual n'és comissari i autor dels textos i continguts. Precisament Montblanc serà el protagonista de la propera xerrada, en aquest cas centrada en la repressió a la nostra ciutat. Serà dilluns 14 de juny a les 7, també al Cèntric. Fins al 31 d'octubre podeu visitar l'exposició. A més, l'Arxiu Municipal organitza visites guiades entre setmana per a un màxim de 6 persones. Per reservar-les, cal trucar al telèfon que apareix en pantalla.